això per reformar la nostra voluntat de que hi hagi una oferta en el tema de les escoles bressol el més àmplia possible i perquè també fem un esforç perquè, si és possible, podem tornar a obrir Sant Miquel. És un dels nostres objectius. Continua estant lligat a un tema de que hi hagi les inscripcions suficients, continua estant lligat a que econòmicament tot això ens funcioni, però en el moment en què vàrem prendre la decisió de que havíem de tancar una de les llars d'infants perquè havíem d'equilibrar el pressupost i havíem de tirar endavant, doncs, atenent totes les necessitats de la ciutat, va ser una decisió difícil i que ens va saber greu i que crec que ens ha penalitzat i ens ha castigat. En l'equip de govern que hi havia en aquells moments de Convergència i Unió, doncs ens ha costat, però governar no tot és fàcil i no tot són coses agradables. Per motius de manca de mania, doncs, es va prendre una decisió que és tancar una llar d'infants, concretament una escola bressol de Sant Miquel. Ja en l'acord de govern, que nosaltres vam veure en el seu moment, ja vam plasmar la possibilitat de replantejar-nos aquest fet, si la conjuntura ho permetia, i en aquests moments creiem que són les condicions per replantejar aquesta obertura, que la demanda ha anat repuntant una mica en els darrers anys, i això ens permet aquest any tenir una certa confiança en poder reobrir la llar de Sant Miquel. Com ho havia dit l'alcalde, això està condicionat, evidentment, a tenir la demanda suficient, però intentarem des de la regidoria i des de l'Institut Municipal d'Educació posar-hi les mesures adequades perquè això sigui possible. Per tant, en l'oferta aquest any, a nivell de ciutat, estem plantejant, doncs, tornar-la a obrir en dues línies l'escola bressol de Sant Miquel, centrades a P1 i P2, en aquest moment ens plantegem, de moment, ofertar un P0, i paral·lelament a això, doncs, rebaixarem una línia de P1 a les Fonts, perquè és una de les escoles bressol que tenim més massificades de la ciutat, que totes les aules estan ocupades, i per tant això ens permetrà esponjar una mica també aquesta escola i donar un servei de major qualitat allà. La idea de les Fonts de reduir una línia era doble. La primera era, com he dit abans, una escola molt massificada, no tenien cap espai lliure, totes eren aules ocupades per els grups classe que teníem assignats, per tant això els permetrà tenir un espai comú en poder diversificar les seves activitats. I l'altre, evidentment, al tancar les Fonts, doncs això segurament ha de suposar, doncs, un retorn d'algunes famílies que potser haurien fet opció de Sant Miquel i que han pogut anar a les Fonts, i per tant permetrà aquest retorn una mica de les famílies que aniran a fer. Pel que fa a les condicionants, en l'acord que vam arribar, en principi nosaltres diguem que l'obertura per poder obrir Sant Miquel necessitaríem un mínim de 209 inscripcions a nivell de ciutat, la suma total de totes les inscripcions als llars d'infants d'Olot, i un mínim de 22 concretament a la de Sant Miquel. Aquestes dades no són tant dades limitatives, sinó dades que ens obliguen a nosaltres com a equip de govern, si es produeixen, a assegurar l'obertura de la llar de Sant Miquel.